L'Institut Miramar reedita aquests dies l'intercanvi Comenius entre els alumnes del centre i estudiants alemanys. El projecte, que té com a objectiu fomentar l'aprenentatge de la llengua i els costums entre les dues parts, ha portat els alumnes de visita a l'Ajuntament. A Viladecans cada vegada més està acostumant a rebre persones d'arreu del món, els centres d'estudis estan treballant amb aquests intercanvis, l'Institut Miramar amb aquest centre d'Alemanya ja porten 8 anys, és la 8a trobada que fan, i és molt important perquè avui en dia en tots els àmbits de feina, ja sigui una indústria, una empresa comercial, turisme, evidentment, els idiomes són fonamentals. I per tant, el coneixement d'altres realitats, d'altres cultures, el poder intercanviar amb idioma, com en aquest cas l'alemany, dona més oportunitats als nostres alumnes de Viladecans per poder treballar el seu futur. Enguany, al projecte hi participen 23 alumnes de la ciutat i 22 alemanys. Que aprendes mucho más haciendo esto que haciendo una clase normal, porque lo pones más en práctica lo que has estudiado y la verdad es que está muy bien. Y así puedes ver las culturas de otros países y a la vez mejorar el idioma con alguien que realmente es del país y de tu edad, que te facilita más la comprensión. Me gusta mucho porque buscamos nuevos amigos y Barcelona es muy bonita. Entender la lengua y podemos hablar más bien que cuando entendemos la lengua. Els alumnes alemanys estaran a la ciutat fins la setmana vinent i a principis de desembre seran els nois i noies de l'Institut Miramar els que visitaran Alemanya.